El lloc on visc és a prop de tot arreu. De la platja, de la muntanya, de la ciutat i de les masies. Arribar-hi sempre ha estat molt fàcil, tot i que marxar-ne mai no ve de gust. Ja els hauria passar fa 1000 anys els primers pobladors. Aquí hi van trobar alçades per estar segurs i aigua de sobres per als seus conreus. Molts no entenen per què en un poble tan petit tenim 2 trens. I crec que és perquè quan van arribar s'hi van trobar molt bé. Des que el tren hi va començar a fer parada, milers de persones hi van decidir viure, perquè també aleshores van néixer les fàbriques on poder treballar. Els veïns de la zona també cultivaven la vinya, i tant llavors com ara, molts s'han dedicat a tallar pedres per fer-ne edificis i places. Les empreses que van obrir fa molt temps també s'hi deurien trobar gust, perquè no han parat d'arribar-ne de noves. Algunes fan coses, altres les venen i en alguna hi anem nosaltres a comprar. Hi ha una fàbrica de les d'ahir que avui ja no fabrica roba. Hi ha persones que t'ajuden a trobar feina i altres que recapten menjar per a aquells que no el poden comprar. Allà, els grans poden tornar a l'escola, els joves s'hi reuneixen cada dia i els avis no sé què hi deuen trobar, però sempre hi passen molta estona. És que el meu poble és un lloc on la gent fa moltes coses. Algú diu que sempre estem de festa, o de fira, o cantant i ballant, o menjant, o caminant, o jugant, o tot al mateix temps. També ens agrada comprar i fer-ho sense sortir del poble. Els botiguers són molt amables i sempre tenen el que busques o t'ajuden a aconseguir-ho. On pots trobar de tot és al mercat dels divendres. Per ganes no pararies de comprar i no podries carregar-ho. Però no sempre estem de gresca o gastant-nos els diners. Aquí som molt responsables, tant per treballar com en els estudis. Al meu poble és molt fàcil aprendre. Quan sigui gran, aniré a l'institut i després a la universitat. O faré formació professional. També vull saber tocar el piano, la guitarra, ballar sardanes i llegir-me tots els llibres que s'escriguin. Visc en un poble petit, però que en poc temps s'ha fet força gran. Moltes famílies han decidit venir-hi a viure i he fet molts amics nous. Com els trens o com les empreses, qui ve aquí s'hi vol quedar. El lloc on visc és a prop de tot arreu. Però si vols, pots sentir-te lluny de tot, oblidar-te del soroll i envoltar-te de paisatges que mai no oblidaràs. El meu poble és Sant Vicenç de Castellet. Si vens, no em voldràs marxar.